Hola, hola a tothom. Moltes gràcies per ser aquí. Ens fa molta il·lusió presentar avui aquesta sardana que ens han regalat i per tant els regals sempre són un plaer de rebre. L'Ismael ha compost una sardana dedicada als forjadors, a tots vosaltres. Un fort aplaudiment, sisplau. I en Robin ja ha posat la lletra, per tant un fort aplaudiment, sisplau. Com sabeu, aquí una de les ànimes de la trobada és en Miquel Xirau, que té aquests grans amics i que ja fa molt temps que ens va dir uns amics que ens volen fer un regal de la disciplina de la música perquè tots ho gaudim. Us volem donar moltes gràcies per haver-nos fet aquest regal. Moltíssimes gràcies, Ismael. Moltes gràcies, Miquel. Ara ens direu quatre coses. Perquè el Miquel Ismael té 91 anys i per tant té una capacitat creativa brutal i li agraïm molt que hagin fins al penja de fer-nos aquest obsequi. El primer cop que es toca sentireu les enclusos d'aquí dalt. Repetirem quan hàgim acabat, si acabem bé. Si acabem bé, repetirem i tots vuit, aneu a la vostra enclusa i seguiu el ritme, la sardana. Aviam si quin xuroll sona, això. Sonarà més bé, més malament, com el cor, com l'altre. Moltes gràcies a tots i que m'heu dit. Per veure com treballeu. El text del que serà sardana i que avui és aquest himne, diu així: som-hi forjadors, enclusa i formal, amb els ulls plens de foc, batent a cop de mai. I una promesa que jo m'havia fet a mi mateix: no agafar mai un micro des de fa 7 mesos sense dir que tenim presos i gent a l'exili. Thank you.
Sorgera.